Per tal de donar a conèixer el patrimoni industrial del riu Llobregat, fa 20 anys es va marcar l'itinerari PRC-144, el sender que uneix de nord a sud les colònies industrials des de Berga fins a Cal Riera, Porreig. Des d'aleshores, cada any, a finals de maig, s'organitza la caminada i pedalada popular de la ruta de les colònies amb dos possibles recorreguts, el llarg de 30 quilòmetres des de Berga i la ruta curta des de Gironella amb 17 quilòmetres de recorregut. Tot i que anys enrere havia estat una de les caminades més concorregudes del calendari, els darrers 5 anys es manté una forquilla d'entre 300 i 400 participants, ideal tant per l'organització com pels qui en prenen part. Enguany, amb prop de 390 participants, la ruta ha estat tot un èxit, tal i com es valora per part de la Federació d'Associacions de Veïns del Baix Berguedà, entitat que organitza cada any aquesta prova no competitiva. Bueno, això és una cosa una mica variable perquè depèn molt també de l'influència d'altres caminades i d'altres actes que hi ha per la comarca. De totes maneres, estem contents, estem dins d'un nombre que anem oscil·lant per aquí, i és una cosa que podem controlar molt bé amb aquesta gent i no aspirem a molt més perquè se'ns complicaria bastant la cosa. La federació, que agrupa els representants veïnals de les colònies tèxtils on passa la cursa, va reunir-se aquest dilluns al Guixeró per fer la valoració de l'edició de la ruta d'enguany. Sense incidències destacables, des de l'organització es va valorar molt positivament el civisme dels participants i la tasca primordial i imprescindible dels més de 40 voluntaris que, situats en diferents parts del recorregut, ajuden a la coordinació i logística de la caminada pedalada. De cara a properes edicions, tot i que part del recorregut enllaça amb la futura Via Blava del Llobregat, des de l'organització es descarta modificar l'esperit actual de la prova. Bé, de moment la Federació d'Associacions de Veïns del Baix Berguedà no té prevista aquesta ampliació. Sí, és cert que el que es procura és que aquesta caminada pedalada sigui una pedalada caminada força familiar, que tothom en pugui gaudir, i alhora doncs, el que estem intentant és que com més gent comparteixi aquesta prova, ja sigui des de Gironella, sigui des de Berga, participi. Per tant, doncs, és una caminada pedalada oberta a tots els públics, a totes les edats, i suposem que allargar gaire més l'itinerari també llavors es professionalitzaria d'alguna manera i això complicaria una mica l'organització. Enguany s'han arranjat alguns trams del camí i s'han fet noves marcacions, mantenint pràcticament inalterat el recorregut inicial que en 20 anys s'ha consolidat com una de les rutes més interessants per fer qualsevol dia de l'any, però especialment indicada la primavera. Els habitants de les colònies, la ruta és també l'oportunitat de donar a conèixer i donar vida als seus barris.